Esplugues encara està més present a internet. L'Ajuntament del municipi ha presentat a la sala d'actes de la Biblioteca Pare Miquel un nou portal web associatiu d'Esplugues. El nou web entitats.esplugues.cat es tracta d'un espai d'interrelació entre les entitats que integra els webs de les diferents associacions de la ciutat. Ajuda en diverses coses. Primer perquè dona a conèixer les entitats, encara ens dona més informació a la ciutadania en general. D'un altre també perquè ajuda a que puguin interactuar entre elles, a que puguin compartir bones pràctiques, a que puguin aprendre coses noves. I això també sempre és positiu. I després perquè si no hi ets a internet, avui en dia no ets ningú. I per tant és molt important que les entitats, a banda de presentar-se, de donar-se a conèixer, pugui ser una eina per poder interactuar amb gent en general i fins i tot també amb l'administració, amb l'Ajuntament. Bona part d'aquesta web l'han confeccionat les entitats durant el curs de disseny de pàgines web organitzat per l'Ajuntament d'Esplugues amb el suport de la Diputació de Barcelona. Bàsicament el nostre portal inclou les actes que estem fent, hi ha una agenda en la qual tots els socis i qualsevol persona que vulgui entrar coneix les activitats en les quals nosaltres participem i crec que important també és una miqueta la història i els treballs que es fan a través de la nostra associació. Les 17 entitats que han participat al projecte són associacions de diferents àmbits. 17 entitats de tota mena. Hi ha des d'associacions de dones, la Creu Roja, després una residència de gent gran, micològics, esportives, o sigui, un ventall de les entitats que hi ha a Esplugues. Amb aquesta nova eina, a més, es vol posar a l'abast de les entitats una plataforma de difusió de la seva activitat i de relació amb la ciutadania.